Molt bon dia. Avui, a Top BCN, a la taula d'opinió professional de Barcelona, tenim el plaer de parlar amb l'Anna Gené. Ella és CEO de Sevils Barcelona, empresa de consultoria immobiliària, i està altament compromesa amb la vida social, cultural i econòmica de Barcelona. Convergina el seu càrrec amb les següents responsabilitats: membre del comitè editorial del periòdico, membre de la junta directiva de PIMEC, membre de la junta directiva del Círculo Ecuestre, patrona de la Fundació del Museu Picasso de Barcelona, patrona de la Fundació Cares, membre del Consell Mecenatge de la Fundació Catalunya Cultura, membre de la junta directiva de l'Associació ACG Barcelona, membre del Consell Assessor del Tribunal Arbitral de Barcelona, membre del Consell de Catalunya de l'AED, Associació Espanyola de Directius, i membre de la junta directiva de la AEO, Associació Espanyola d'Oficines. També ha estat membre del Consell Social de l'Ateneu Barcelonès, de la Comissió Executiva del Barcelona Global, del Consell Assessor Internacional de la UPF Barcelona School of Management i membre del Board a Espanya del Royal Institution of Chartered Surveyors i vocal consultora de la Cambra de Comerç de Barcelona. Doncs, a veure, per començar, la qüestió de l'habitatge. Aviam, Barcelona, igual que totes les ciutats que són atractives, atrauen molta població i tenim un repte molt gran, que és que cada vegada això passa a tot el món, ens estem concentrant més en ciutats i això genera unes necessitats d'habitatge molt fort. Llavors, de quina manera ho podem resoldre? Per començar, crec que hauríem de pensar en la gran Barcelona, no? És a dir, aquesta Barcelona dels 5 milions d'habitants, que és la de la regió metropolitana, que en realitat gran part de la població que viu en aquest radi de la regió metropolitana va tot sovint a Barcelona, perquè hi treballa, perquè hi té els seus centres de referència mèdics, culturals, socials, formatius, etc. Llavors, la qüestió de l'habitatge l'hem de resoldre tenint en compte molts més municipis que no pas únicament l'Ajuntament de Barcelona, no? Tot el que depèn de l'Ajuntament de Barcelona. Això és el primer. El segon, hauria d'anar molt vinculada a la política d'habitatge, aquesta més coordinada que estic d'alguna manera proposant, entenent que és part de la solució, coordinada amb un bon transport públic. Llavors, Rodalies és crucial que funcioni adequadament si és que volem estructurar bé aquestes i satisfer aquestes necessitats d'habitatge que té la nostra ciutat. I em preguntaves també com la veig en termes econòmics i en termes culturals. Doncs honestament jo soc molt positiva i molt optimista amb la nostra ciutat. És una ciutat que té una gran capacitat d'atracció de talent. Ho estem veient nosaltres que ens dediquem a atraure empreses i a implantar-les al nostre territori, doncs que molt sovint venen buscant talent i això ens fa molt competitius. Les ciutats estem competint per l'atracció de talent, per d'alguna manera que el que hi ha a la nostra ciutat s'hi quedi i trobi oportunitats i també atraure talent internacional. I crec que Barcelona, a més, ha de triar quines han de ser les seves lligues, és a dir, quins hubs econòmics són en els que d'alguna manera tenim uns avantatges naturals, ja sigui per tradició, ja sigui perquè quadrin amb la nostra idiosincràsia, i d'alguna manera això estructurar-ho millor i fer com una crida d'atracció de talent a empreses i inversions d'aquestes indústries concretes. Nosaltres actualment estem veient que estem sent forts en el que és la indústria digital i tecnològica. Hi ha moltíssimes empreses d'aquest teixit econòmic i empresarial que és interessantíssim. No només startups, sinó centres tecnològics de grans corporacions com poden ser Apple, Amazon, Nestlé, PepsiCo, que trien la nostra ciutat per posar-hi centres tecnològics, i això és molt interessant. Aquest seria un primer hub, doncs. El segon seria el de ciències de la salut, és a dir, farmàcia, biomedicina, investigació científica, etc., que també tenim una gran tradició en aquest sentit i amb una gran connexió amb tota la investigació que s'està fent en els hospitals públics. I un tercer hub, que encara és incipient, però que jo li veig molt recorregut, és el de la indústria dels videojocs, perquè és una indústria molt poderosa arreu del món, que està tenint uns ritmes de creixement molt alts cada any, i nosaltres tenim la sort que aquesta indústria se sent molt còmoda a la nostra ciutat i s'hi està establint. En termes culturals també veig moltíssim talent, moltíssim. Potser el que falta és estructurar millor el món de la cultura com a indústria,
per tal de que generi llocs de treball de qualitat i per tal de que els nostres creadors, que són excel·lents en termes generals, d'una manera molt transversal, estic pensant en artistes, músics, escriptors, filòsofs, arquitectes, que per mi també estarien una mica dintre d'aquest món cultural, doncs més la reivindicació i també més estructurar tota aquesta creativitat que tenim a casa nostra, afortunadament, estructurar-la com a indústria. I per últim diria que tant de bo sapiguem connectar millor el món econòmic i el món cultural, perquè ens aportaria moltíssim, moltíssim mútuament. El món econòmic necessita una mirada humanística, és a dir, entendre el comportament humà, que tots els negocis van d'això, entendre què necessitem en cada moment històric, i el món cultural probablement hauria de conèixer millor totes les eines que utilitzem de manera molt natural en el món empresarial i econòmic per tal, justament, de fer-se més forts com a indústria. Aviam, el primer que els suggeriria és més diàleg amb la indústria, més diàleg amb el món privat. És a dir, tenim unes necessitats d'habitatge urgents i a més que són reptes enormes. A data d'avui l'àrea metropolitana que comentàvem necessita entre 100.000 i 200.000 habitatges que s'han de fer nous, a part del parc existent, que segurament es pot gestionar millor, però és que necessitem que accedeixi a l'habitatge molta gent que no pot accedir. I això ho hem de fer sobretot a preus assequibles, tant pel que fa al lloguer com a la compra-venda, i això només ho podem fer en col·laboració públic-privada. Llavors necessitem més diàleg, necessitem més entendre'ns mútuament, diria jo, i treballar plegats per tal de resoldre aquest problema tan gran que té la nostra societat. I una altra cosa molt important també, a part d'aquest diàleg tan necessari i d'entendre que per resoldre el problema de l'habitatge es necessita el promotor, el gestor del món privat, sinó també diria que cal que es creïn les condicions adequades perquè el nostre mercat tingui seguretat jurídica i permeti que el capital més core, més institucional, més tranquil, més llargplacista, aquest capital que és bo que inverteixi en un territori perquè té una visió de generació de valor, de quedar-s'hi durant dècades, per tal de treure tots aquests diners hi ha d'haver uns condicionants que a data d'avui no hi són. I posaria dos casos concrets. Podríem parlar molt de què és la seguretat jurídica, que bàsicament és aquests canvis regulatoris constants que fan que sigui molt difícil tenir aquesta visió a llarg termini, que és tan necessària, però jo sobretot posaria l'accent en dos punts concrets. El primer, cal protecció davant ocupacions il·legals, que a data d'avui no es té suficientment protecció, i després veure com s'actua davant d'impagaments, perquè quan una família o un arrendatari, en el cas del lloguer, no pot pagar, hi ha d'haver una protecció per part del món públic, però aquesta responsabilitat no es pot traslladar al propietari d'aquell habitatge, que és un privat, i a data d'avui és el que s'està fent. I això és el que fa que tots aquests diners que necessitem per tal de crear aquest parc doncs miren el nostre mercat amb recel, malgrat que són conscients que els fonamentals immobiliaris hi són. És a dir, hi ha una demanda insatisfeta, claríssimament, i després també hi ha un poder adquisitiu que s'ha d'adequar, és a dir, el que s'ha d'adequar és el producte per tal que quadri amb els salaris del nostre territori. Però és possible fer producte immobiliari als salaris del nostre territori. El que cal és que vinguin aquests diners que, a canvi de seguretat, es conformen amb una baixa rendibilitat. D'entrada us diré que jo us veig molt actius i fent una gran feina d'explicar en què consisteix la professió i quines són les problemàtiques amb les que es troba la nostra indústria. La indústria immobiliària, que és aquest món tan divers, però penso honestament que esteu utilitzant els canals adequats, que esteu utilitzant un discurs que s'entén i no pareu. O sigui, és necessari que s'entengui quines són les dificultats de la professió. I aquí jo diria que el paper és crucial perquè, com deia abans, si es legisla sense tenir en compte el dia a dia les problemàtiques concretes amb les que vosaltres us trobeu diàriament en el desenvolupament de la vostra professió, no es prendran bones decisions. Llavors heu d'alçar la veu, heu d'explicar què succeeix i, d'alguna manera, tractar que qui té el poder de legislar us escolti i prengui bones decisions. Jo tot el que és, d'alguna manera, articular les diferents veus que estem actuant en el mercat de l'habitatge, crec que és boníssim, importantíssim, perquè tots actuem en alguna part de l'eslabó de la cadena immobiliària i necessitem entendre
la problemàtica dels altres, no? El dolor dels altres, amb quines circumstàncies es troba per tal de poder fer bé la seva feina i poder ser efectius a l'hora de resoldre el problema de l'habitatge. És a dir, jo ho veuria fantàstic. Ara bé, el que crec que encara és més rellevant, i no deixo d'utilitzar aquest canal que m'oferiu tan amablement per reivindicar-ho, és que ens falta fer un pont entre nosaltres, que estem actuant veient la realitat del mercat cada dia, amb el món públic. I tractar de veure com trobem una àgora de debat, de generació de confiança mútua i de tractar d'enfocar-nos tots a veure quin ha de ser el nostre paper per tal de facilitar l'accés a l'habitatge. Professionalització del sector immobiliari. Jo crec que hem tocat ja diverses tecles, no? A veure, ens hem professionalitzat moltíssim, això és així, també no vull deixar de dir tot el camí que hem recorregut pel que fa formativament, no? Tècnicament, pel que fa financerament, pel que fa a la consciència que hem pres de l'impacte que té la nostra professió en les dinàmiques d'una ciutat. Que una ciutat sigui exitosa o no dependrà molt de la infraestructura immobiliària que tingui, i jo crec que això és un camí que l'estem fent molt bé. I ara abraçar aquests canvis que comentàvem abans, la digitalització de les nostres professions en cada una de les tasques immobiliàries, i després abraçar les polítiques d'ESG. Aquí no hi ha retorn. La indústria immobiliària és molt contaminant i hem de veure com contribuïm a reduir la petjada de carboni i anar cap a aquestes ciutats que tendeixin a petjada zero, no? I aquesta és una tasca fonamental que hem d'assumir i agafar la responsabilitat.